S'ha acabat la via judicial a Espanya. El Constitucional avala la sentència del Suprem, però és tan gran la vulneració de drets i llibertats que fins i tot dos jutges del mateix tribunal accepten que és una sentència devastadora per al dret de reunió, que amenaça i empobreix la democràcia, que manifestar-se per la independència mai no pot ser un delicte, molesti a qui molesti, i que és especialment greu condemnar per aquests fets a un líder de la societat civil com en Jordi Cuixart. I avisen, la sentència del Suprem va en contra de la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans. Comença el camí cap a Estrasburg, Espanya. Ens veiem a Europa.